La dedicarem al Guillem Viladot, que, com suposo sabeu, es celebra el centenari del seu naixement. El Viladot sabeu que és d'Agramunt, suposo, no? He fet una enquesta qui se l'ha llegit i ningú m'ha dit res. Sé que els clubs de lectura sí, si algú més se l'ha llegit pot dir alguna cosa, si no, bueno, avui ja veureu una part de la seva obra. El Guillem Viladot destacava sobretot perquè era un artista multifacètic, no? I a vegades costa molt com ficar-lo dintre d'una etiqueta, una casella, no? Va destacar per la seva vessant literària, poètica, per ser periodista, també pel tema de les arts, no? Amb la seva globalitat, no? I una de les coses que va ser pioner i que crec que s'ha de reconèixer, sobretot en aquests moments de commemoració, és que va ser dels primers que va començar a impulsar o a definir el concepte de poesia visual. Potser coneixem molt el Gros en aquest tema, però al Viladot també li hem de reconèixer la seva part. I avui tenim el privilegi de tindre la companyia Casigall aquí amb nosaltres, que ens farà amb l'espectacle Mestreno sota la dutxa, Mestreno sota la dutxa, sí. Que també ens plantegen com aquest concepte de polifacètic, i que transitarem al voltant amb la poesia, farem un trànsit per aquesta obra de l'autor. Aquesta activitat, la propaganda està finançada pel Servei de Biblioteques, pel Departament de Cultura. Nosaltres des de la biblioteca l'hem treballat, el Club de Lectura ha fet la setmana passada vam fer la tertúlia de la Cendra, que és un llibre que molt arrelat a Agramunt, als anys de guerra i postguerra, us el recomanem. I el dia 22 també ens anirem a fer la ruta literària a Agramunt, trobarem al poble els llocs on precisament el Viladot va escriure, anirem a visitar l'Opardal i també comptarem amb una xerrada d'una experta, la Teresa Ibars, que acaba de fer una biografia de l'autor. I més endavant també tindrem una exposició i amb l'escola també treballarem que farem una hora del conte. El que intentem quan són autors de Ponent, i més aquest encara que és de l'Urgell, encara que a Agramunt ens queda una mica lluny, algo tenim, de proper de fer activitats per divulgar la seva figura, la seva obra. I bueno, espero que us agradi. Som la companyia Casegalls de Juneda i ens dediquem a donar a conèixer escriptors i poetes ponentins, amb accent lleidatà. En aquest cas, Òmnium Cultural, la Fundació L'Opardal i l'Ajuntament d'Agramunt ens ha demanat portar a escena la poesia de Viladot en motiu del centenari del seu naixement. Ens arrisquem a fer-ho en una cultura com la nostra, que oblida massa fàcilment l'obra dels seus creadors, i més si són de la perifèria de Barcelona. Ens complau que l'obra de Guillem Viladot atragui lectors i lectores de tot arreu. Va dir Joaquim Moles que, per una sèrie de raons, malgrat el gruix de l'obra publicada i la bibliografia que ha generat, Guillem Viladot és un escriptor poc conegut, o almenys, diríem, mal conegut. Avui us presentem una lliure interpretació de textos i poemes de l'escriptor polièdric, que no han estat escrits per al teatre. Així hem interpretat la seva obra calidoscòpica, amb un cert agosarament. Us convidem a descobrir els itineraris laberíntics que ara us oferim sense argument,
he dit, sense argument. Sense fil conductor, he dit, sense fil conductor. Perquè sí, per tal que cadascú ho interpreti com li plagui. I com deia Viladot, ens passem la vida jugant. Vull dir, estimant. Vull dir, fora de la realitat. Però és que existeix la realitat. Comencem, doncs. La meva riella. Urc, quin món de silencis. Quina memòria exultant evoca aquest nom? Riella no ha existit mai. És, en tot cas, un indret ideal on han anat a parar les immensitats del desig. Com si viure fos un camí, un carrer pel qual, de fet, no hem passat mai. Aniran a l'atzar, d'una banda a l'altra. Es desviaran de la realitat. S'equivocaran, no encertaran. I ens sentirem errants cometent errors. I ens sentirem erràtics. Com l'ocell, com el vol, com la febre. D'haver estat malalt una llarga temporada, neix la meva pràctica literària. Del llit al crit. Vaig néixer el mes d'abril. Per a mi néixer va ser una cosa molt important. No néixer, esclar, hauria estat el no ser, com una mena de zero absolut. Però com que vaig néixer, tot començà a tenir un sentit. Ningú no em va avisar i de cop i volta se m'expulsà del paradís. A partir d'aleshores s'encetava el desterrament o l'exili, o sigui, la necessitat o el desig.
Néixer sempre és un esdeveniment prematur que ens fa, per indefensió, dependents d'un entorn del qual som víctimes si no sabem reeixir en l'aprenentatge. Néixer és iniciar l'estrena del temps i del cos, on les coses quedaran per a sempre més perdudes o guanyades. Vaig néixer un mes d'abril, a la vida de la insatisfacció. Diuen que la mare patí molt i que tothom continua la feina com si res. Dins de la naturalesa, però, alguna cosa havia canviat en aparèixer una existència més. Possiblement els ocells que feien niu prop de casa, pardals, ornells, caderneres, o les plantes que hi florien, timons, fonolls, argelagues, se'n van alegrar. Guiat pel meu instint d'investigador, em mouré a gust entre les noves tendències de la tecnologia, aprofitant els savis consells de les tertúlies de cafè. Paraula d'Atzerí. Un dia, l'Atzerí es va seure prop del Sena. Un altre dia tiraven molles de pa als peixos del Segre. Més enllà, un cop del Sió baixava ruïnada, s'hi passejà ajagut en una fulla de parra. La qualitat de les seves preguntes va sorprendre fins i tot els ferrocarrils, com si el record i la fantasia els perseguissin sense fronteres. Jo, l'Atzerí, pura demanda, dicció del desig. A la vora del mar hi havia un rostre que enyornava. La descoberta de la psicoanàlisis enderrocà els meus tòtems i tabús. La paraula aniquila el cos i el seu desig, i neix el poema. O la paraula substitueix el cos i el desig, i neix el poema. Camino, descalç, per damunt teu, cos meu. Així, el silenci protegirà les paraules amb què t'anomeno. Em trec la sandàlia i beso el teu peu. Amb ell he caminat el meu temps. Escriure poesia no és un mecanisme destinat a seduir aquest proïsme anònim que el poeta porta dins seu? He recorregut tot l'Equador i 360 meridians. Ben mirat, però no sé on soc. He plantat un arbre. Has plantat un arbre. Ha plantat un arbre. Hem plantat un arbre. Heu plantat un arbre. Han plantat un arbre. De qui deu ser el bosc? Jo, concretament, vaig néixer el mes d'abril del 1922, sota una col de l'hort de Cal Mestre Pere, un vidu que a l'edat de 30 anys entrà de venedor de bitllets per als autos de línia. Vaig néixer de pèl a pèl i solter. Vull dir que els pares encara no havien pensat ni poc ni gaire amb qui em casaria. El capellà que em batejà va dir a la llevadora que jo havia nascut per penyora de mi mateix i per esbandir tenebres. O si més no boires.
o fums de palla mullada, o per encendre l'enllumenat públic, un cop arribat el llostre. Bufa la sopa, tot mirant la tele. Bufa més. Sent i veu els fets del dia a tot el món. Riu. Plora. Riu. Després pren cafè amb llet. Es frega els llavis. Surt. S'atura a mig camí i encén un cigar. Fuig i es perd cap al no-res. Et dono la mà i recullo els meus dits. Et dono els meus dits i em condueixes. Si m'equivoco, pensa que no és en tu en qui penso. Què és una pedra? Una pedra. Què és un ocell? Un ocell? Què és el temps? Ho he perdut tot. Si treus l'ocell al balcó, no et descuidis d'obrir la gàbia. I em deixo seduir per la memòria i les arrels. Aviat faig descripcions d'un món marcadament rural. Invento un nou mite. I li poso nom. Riella. Bancals fan restalleres de ceps i d'oliveres. Vora els rostolls verdegen raïms que seran negres. Les perdius en parelles volen arran de terra. Ombra d'ales esteses per les niuades tendres. No res, no res. Feia sempre l'otoreta de cal Casumí, fins que un dia li caigué una teula al cap i aleshores canvià la cantarella. Fut, fut, fut. La collita és al sac, tot ple i ben lligat. Mules llauren rostolls i fan anyal guaret. Al fons del solc, tendríssim, ocells de cues fràgils s'emporten cuques mínimes. El sol fa cada dia trajectòria més curta. La collita és al sac, tot ple i ben lligat. Després li bufà la llet. Un cop primípara, la pell li tibava anatòmicament arreu. L'Herodes Escarola, el seu home, en veure tan maca, se n'ha contenta, sobretot a la nit i a les 10 hores. Preu per preu, sabates grosses.
sempre em van vestir de nena. Però arriba un dia que jo vaig ser més que els vestits, per bons que fossin. Va ser per aquesta causa que, de fet, vivia nu. És a dir, despullat, sense que ningú no m'hi veiés. I jo em gaudia de no ser esclau de capells, de sabates, de llaços, de serpentines, de perruquers o de taules parades. De primer morí la tieta Clàudia. I a l'any vaig deixar la tieta Ruth. Totes dues van morir verges. Avui he tingut tot el dia l'ordinador castigat de cara a la paret. I això... No m'ha sabut calcular la distància entre dues línies paral·leles quan es troben. I el pitjor del cas és que he ignorat el nom de l'indret on acostuma a succeir aquest fenomen. Tampoc no n'hi ha per tant. He fet una finestra per veure el pati. Quan tu no t'hi passeges, m'hi veig jo refent les teves passes. El teu cap s'hi ajoca una cadernera. Els meus pensaments els sento de colors. Conec moltíssimes persones llevat de mi. Avui he avisat els pintors perquè vinguin a canviar-me els colors del paisatge. El batlle, però, no m'ho ha autoritzat. La propera vegada no demanaré permís. Experimento amb el llenguatge. Això em convenç. Ara, el meu anhel de poesia és desmuntar el poder i creure en el poder de la paraula. Aquest llenguatge polièdric, calidoscòpic, sempre ha de ser entès com una sorpresa, com una dissidència. A casa sempre passen fideus, pastanagues bullides i ceba a la brasa. Ell sempre, però no sempre, és a casa. Sisplau. Un brou de brau, un tall de bou, mig gall, 3 ous, pa tou, 10 nous, no pas vi nou, vi vell, sí, del negre o vermell, tortell de full, cafè espès, conyac, tabac... No vull res més, un rot ben fort, el preu i adeu! Rei de mamelucs bordencs, aixeca la copa plena de rialles trufades, de pells de conill,
d'herències neulades i de fils de cosir, mentre els seus vassalls el victoregen per tal d'espantar els creditors. Trumfos són trumfos. Trumfos del que triomfa i no trumfos de trumfes. El rei i l'as. La llei i l'ase. Terarit, terurut, la llei de l'embut. La vella de Calpet de la Sorda repta la nora perquè juga a l'escambrilla i fila llana un diumenge a l'entrada de cal Sis Dits. Fas ús del fas. Fas ús del fus. Abús ne fas. Si em fas abús, ni fus no fas. Els punts cardinals són incandescents i ningú no seria capaç de trobar-los. Són 4 i tothom els coneix des de molt antic arreu. Xut, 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 xut. Punt. Obrir la boca i sense parar em ficava dins una cullerada d'oli de ricí. Tota la llengua, les genives, les dents, la gola, quedaven banyats per un gust espès i resinós. L'estómac feia un salt nauseós. Em passa, tu. Obeïa. I en obrir la boca per a respirar, inesperadament, una mà m'hi ficava mitja presa de xocolata. Mastega! La xocolata es convertia en una bola fastigosa com la resta de l'oli, una bola que m'engolia des d'una obediència irracional a l'autoritat del pare. Més que procurar la cura, vetllava pel principi del poder. Després, un altre dia, si algú m'obsequiava amb un bombó, el record del gust de la xocolata barrejada amb la purga feia que em negués a acceptar-lo, però un cop més em sorprenia el manament familiar. Agafa'l, t'ha d'agradar tot. I allò que per a qualsevol nen hagués estat un goig, per a mi es convertia en un turment. I aquesta alteració de l'ordre de les coses més humils i quotidianes m'anaven configurant com un infant incòmode. El caos de la circulació urbana entre les 5 i les 6 de la tarda s'ha produït perquè els ordinadors socialistes i els ordinadors conservadors no s'han ficat d'acord. On era a l'esquerra i on era a la dreta? És que... El vent, la boira, les fulles, els camins, les ungles. Tot parla de tu quan em contemplo carregat de veritats. La teva memòria. Amor físic, amor sagrat, a cada còpula hi ha una pèrdua de la identitat personal i un assoliment de la identitat total. Nosaltres dos. Si m'han escatimat la infantesa,
si m'han furtat l'adolescència, si m'han destruït la maduresa, ei, renuncio a arribar a ser vell. Dues persones no es coneixen fins que es fan l'amor, encara que sigui per escrit o per telèfon. En tornar de l'escola, després de la malaltia, la mare va dir al mestre que encara no estava prou fort i li suplicà que em permetés de portar un braseret de foc per tal de no passar fred. Els meus companys havien fet molts progressos. Jo venia de la masia que el pare havia comprat a la serra i tot se m'havia oblidat. I el mestre, de tant en tant, venia al meu banc i em deia: «Au, plega, no et cansis». Un dia, mentre s'allunyava, vaig sentir que remugava. «Pobre nen, que en serà ruc». Els meus companys havien après moltes coses. Jo, en canvi, només sabia coses d'ocells, de flors, de cuques, de clarors, de núvols, de marinades. I m'hi gaudia, un gaudi que em feia veí de l'origen. Fotograma 971. Ell l'agafa pel clatell i la besa. Ella, indolent, pensa en la gent que no passa gana. Fotograma 2891. Ell, sense més ni més i giracops, són un contra tres. No hi ha cap més raó que la raó del puny i del cop. Cap més. Amb el pam, amido les circumferències del teu cos. Al final, em meravello de tenir els mateixos perímetres. Ara que ningú no ens escolta, et confessaré el que tu l'altre dia em confessaves i que jo ja sabia de sempre. Cap pany no admet la clau. Potser perquè totes les portes ja són obertes. Truco a la porta. De fet, tant se me'n dona que resti tancada, o que resti oberta, o que no contesti ningú. Allò que importa és poder trucar. És ser la poesia el dubte verbalitzat entre el tot buit i el tot ple, o sigui, entre el silenci i la paraula? O la poesia només és un discurs de silencis? Progressem a mesura que som història en el silenci. Cal callar per saber que només el silenci pot significar alguna cosa. Arribada l'hora, que tot esdevingui en decòrum, com si tot fos buit, un fet delicat, com aquest pardal que a la tardor es perd al davant del seu vol. Callem per fer del silenci un tossal d'ansietats.
tarda, el pati de l'escola va ser un paradís. Quin tip de jugar i de riure! Quin tip de deixar-nos els uns als altres les coses que ens havien dut els reis aquella nit. Entre dos foscants, me'n vaig anar a casa, tot fent botar la pilota, que al matí havia trobat al balcó vora de les meves sabates. En creuar la carretera, un talòs que volia presumir de graciós davant d'unes noies, m'agafà la pilota i clavà un xut tan fort que l'engegà per damunt de les taulades. Mentre aquell talús ja reia, a mi se'm partia l'ànima i la carn. En arribar a casa, la mare feu: «Què tens? Per què plores tant? Què t'ha passat?» Després de molts sanglots, li vaig poder contestar: «M'han embarcat la pilota». A la mare li pujà la sang al cap i es quedà muda i paralitzada. I segur que pensava moltes coses, com per exemple que a casa els diners no abundaven, perquè al cap d'una estona exclamà: «Tants cèntims que m'ha costat!» Aquella nit no vaig poder dormir. La pilota era el de menys. El que em feia mal era el patiment de la mare, que d'una manera o altra m'anunciava que els reis no tornarien mai més. Guiat pel meu instint ecumènic i aconsellat pels àngels de l'Antic Testament, ompliré els versos de lletanies en el menorà, paraula d'Atzerí. Abans de tastar les menges, compteu les cadires. Si són ocupades, compteu els plats. Si són plens, compteu les culleres. Si són netes, compteu els gots. Si tot és servit, disposeu-vos a escoltar i deixeu passar el temps, per tal que res no destorbi l'amistat. Del carrer m'arriben veus. Tu i jo parlem del mateix viatge, l'amor. Quin dia has begut, que em sento tan alegre? Cada matí em rento el cap. Cal tenir clares les idees. M'aconsellava dient-li: l'amor no fa feliç, fa nens. S'asseia al costat de l'envelat amb el caixó a la falda i cridava: Pilotes que van i venen i no s'entretenen. Aviat es presentaven els nens i les hi compraven. A mi doneu-me'n una de 5 cèntims, i a mi també, i a mi una altra, i a mi, i a mi. Les de 10 cèntims estaven fetes d'una bola de roba ben comprimida, coberta amb una pell blanca lligada a un cordó de goma molt llarg. I tu? De quan la vols? Jo de 5 cèntims. Les de 5 cèntims eren plenes de serradures i folrades de paper fi, i la goma era un filet prim i curt. 5 cèntims em separaven dels meus amics. 5 cèntims que ells brandaven com una arma que per a mi resultava dolorosíssima, perquè no entenia que una cosa tan petita pogués crear un sol tan profund.
Era el primer tast del diner. Pilotes que van y vienen. Si ho podem dir tot amb un mot, bé. Si ho podem dir tot amb una nota, bé. Si ho podem dir tot en silenci, perfecte. Si veus sortir la lluna, sembra amistat. Si veus sortir el sol, sembra esperança. Si veus sortir l'estel, sembra serenor. Si a mitjanit et sents en ordre, estima. Certes gallines fan ous quadrats d'ordinador sense rovell. Sí que és res. Cert, tes gallines fan ous quadrats d'ordinador sense rovell. Certes gallines fan ous quadrats d'ordinador sense rovell. Certes gallines fan ous quadrats d'ordinador sense rovell. El dia de Tots Sants, el poble feia cap al cementiri, que a la vigília les dones havien guarnit de flors pels nínxols, les creus i els panteons. Era un poble que es trobava en un altre poble, un poble mort que ressuscitava a través de les fotografies que es col·locaven al costat de les flors. Els nens buscaven el retrat dels nens i, en tot cas, els seus noms, davall dels quals constava l'any de naixement i l'any de la mort. Un dia vaig assabentar que en entrar mà dreta, dins del nínxol del mig de la segona fila, hi tenia enterrats 4 germans. A la tapa de la sepultura no hi constava cap nom. Quan al pare li vaig preguntar per què el nostre nínxol no tenia nom, no em contestà. Es limità a contemplar-se les ungles de les mans. Al cap d'uns dies, quan jo ja no pensava en res, va dir-me: els noms també moren. Però jo de tant en tant sentia com ell i la mare passava llista dels fills desapareguts, en Joan, en Ramon, l'Ació i el Josep. I els hi resaven un Pare Nostre. Van arribar, després de trencar l'horitzó i de fendre els núvols de l'albada, i se'n van endur l'aire, els carrers, les places, els ràfecs, els penells, els nius dels arquivoltes. A cada clot naixia el silenci i a cada esclat originava orfenesa. Els llavis els cloïa de ràbia
i les ganyotes s'apoderaven dels esguards. Sense parets. De les cases en sortia el paf de les cuines, dels menjadors, dels dormitoris, de les comunes, inútilment. Sota una imatge del Sagrat Cor de Jesús s'hi podia llegir: no tots els sons articulen paraules. N'hi va haver prou amb 3 avions. No se'ns acut res més que un minut de silenci. Ja massa en renou. I volem un minut de silenci. Tot un minut de silenci. Perquè en el silenci ens trobem. I en el silenci ens donem. I en el silenci creixem. I en el silenci morim. Per aquesta mort íntima de cada dia us preguem un minut de silenci. Em comprometo amb la poesia de revolta. Apostaré per la poesia visual en què hi han de cabre tant els palets de Riera com el complex Èdip. Aniré més enllà dels límits i, quan calgui, m'acolliré al desordre lingüístic i als estirabots de pedra picada. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia! Bon dia! Bon dia. Bon dia. Bon dia! Bon dia. Bon dia! Tarda! M'estimo. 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 És aquí on sento el meu amic.
Pare! La teva festa! Pare! La teva derrota! Pare. La teva absència. Amb la barca entrem en una cova d'estalactites. Amb la barca entrem en una cova d'estalagmites. Soroll, gent. Soroll, gent. Soroll, gent. Sorolls. Assassins! Bla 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 Per favor. Se n'adonen que raonen tots alhora i callen, però durant el silenci s'adonen que no diu res ningú i tornen. Nevera, guant rentaplats, Coca-Cola, Tergal, Duralex, Ràdio, Auto, Tocadisc! Tele! Guant rentaplats, Coca-Cola, Tergal, Duralex, Ràdio, Auto, Tocadisc, nevera! Tele! Rentaplats, Coca-Cola, Tergal, Duralex, Ràdio, Auto, Tocadisc, nevera, guat! Tele! Coca-Cola, Tergal, Duralex, Ràdio, Auto, Tocadisc, nevera, guant rentaplats! Tele! Tergal, Duralex, Ràdio, Auto, Tocadisc, nevera, guant rentaplats, Coca-Cola! Tele! Duralex, Ràdio, Auto, Tocadisc, nevera, guat rentaplats, Coca-Cola, Tergal! Tele. Som en el recinte on els xiprers enlairen la nuesa de les persones, la fi dels afanys, la derrota de l'omnipotència. Les teves despulles no hi podran entrar, aquí. Per poder estar junts en l'eternitat del no temps, ho he previst tot, Urk. I des d'ara deixo escrit que un cop incinerats els nostres cossos, les cendres siguin esventades des de dalt de tot del pilar d'Almenara, perquè així es puguin perdre per damunt dels timons, dels fonolls, dels garrics,
de les alzineres, o perquè es puguin barrejar amb el vol de la garsa, de la perdiu, de la cadernera. I un cop acomplert el testament, puguem descansar plegats en la infinitud del no-res, en l'indret on els mots es confonen, en tot cas, amb la remor del firmament. S'acomiadava. Ell encara va tenir forces per treure el cap per damunt del taüt i dir: ja no em tornaré a morir mai més. I el sepulturer va començar la feina. El notari, la família i el capellà l'acompanyaven havent morir. De cop parà de dir i exclamar: ha valgut la pena de viure exemplarment. Si hem de morir de qualsevol manera. En una ocasió, deixa dit que volia que l'incineressin. I no es cansava de repetir: sobretot que les cendres no facin tuf de la ciutat. I tu? Sí, tu! Què fareu sense mi? Anar fet! Un cop signada la papereta de defunció, el difunt feu un balanç i es queixa. Sento corrent d'aire. Mentre el conduïen cap al cementiri, el difunt va aixecar la tapa del taüt per veure la comitiva que l'acompanyava. Tancà la tapa i es posà a plorar amb gran desconsol i exclamà: tots són morts! Sense descans, he omplert els versos d'estiragots, de sentències, de haikus, de paisatges de carn, d'inventaris amorosos, de tocs de proximitat, de lletanies, de moments absurds i de sentiments de la mort, si cal, en clau d'humor. Ara, només... Bec un arbre i dic que és un arbre. Bec una gallina i dic que és una gallina. Bec un riu i dic que és un riu. Bec una muntanya i dic que és una muntanya. Bec un automòbil i dic que és un automòbil. Bec un mirall i dic que és un mirall. Bec un caragol i dic que és un caragol. Bec una mar i dic que és una mar. Busco un arbre i trobo l'arrel. Bec un molí i dic que és un molí. Bec un home, sí. Bec un home. I dic... Què? Bec un home. Home. Busco un automòbil i trobo la carretera. Busco una gallina i trobo l'ou. Busco un riu i trobo la font. Busco una muntanya i trobo la planxa. Busco una cadira i trobo les natres. Busco un mirall i trobo la cara.
Busco un caragol i trobo la pluja. Busco una mar i trobo l'horitzó. Busco un molí i trobo el vent. Busco un home. Sí. Busco un home I? i trobo... Què trobes? La història. Però ballem més i fem més danses i per l'escenari. Estic que com a futbol i hi ha una part que sí que surt aquí i ara no. Però el bon dia, que això surt. Fem un altre cac a l'escenari per tenim dos, si hi ha una cosa que no és una mica rara. Quan es coneixen que té coses amb el teatre sí, perquè a vegades vas amb bon i dius, hosti, llavors digues...